Perquè què hi ha darrere de tot això? A veure, no és que hi hagi res darrere, sinó més bé que n'hi ha una sí, és una manera de parlar. És que una mala, no, una lamentable gestió per part del govern, per part del Ministeri d'Interior, del fenomen de la migració, continuant les gestions que hi havia en els anteriors governs, que és una política securitària, s'inverteix més en seguretat que en acollida, cosa que ja, d'alguna manera, és una dada important. I segona, a qui li interessa este focus de sobte en 17 persones que són migrants? És a dir, este rebombori mediàtic, jo entenc que n'hi ha cap preocupació per el tema dels contagis. Algú està controlant qui entra o deixa d'entrar per a Jonquera, per les fronteres, per Portugal? Algú controla allà i diu han entrat 4 francesos i no sabem si tenen PCR. Per què el focus a aquestes persones migrants pobres que han vingut així i tant d'escàndol? Jo entenc també la preocupació, en part, dels sindicats policials que d'alguna manera volen seguretat per a exercir la seva feina. Ara bé, també els demanaria una miqueta de prudència, perquè, malauradament, en el món en què vivim actualment, hi ha gent que treu molt de rèdit de la migració en sentit negatiu, és a dir, atiant la xenofòbia, atiant el racisme, atiant la sospita, perquè en conclusió, tot això el que acabarà fent és que la gent sospite de les persones migrants, que les persones migrants estiguen en el focus, demà que aniran a les càmeres a veure com arriben aquestes persones a l'aeroport de Manises, que no han tingut prou ja després d'estar a la deriva en la mar. És a dir, que estem fent un circ de veres. Algú se preocupa per aquestes persones quan se moren en el mar? Vull dir, estos escàndols que estem muntant ara, de veres, a mi me preocupa més això. Així n'hi ha un problema de fons, i més enllà de la gestió que puga fer el govern millor o pitjor. Jo soc molt crític en la gestió de la migració que fa este govern i els anteriors. El problema de fons és un problema estructural, és a dir, o canviem les condicions per a aquestes persones no hagin d'emigrar, i no se tracta de caritat, se tracta de fer un canvi i una reflexió global. Però com no estem disposats a això, el que fem són ficar parxes. És ficar parxes. Hem vist el que ha passat en Grècia. Lesbos, al principi estaven ajudant a la gent que arribava i tal. Al final, la pèssima gestió acaba desbordant i al final qui treu rèdit d'això, lamentablement, és l'extrema dreta, que fa d'aixòs discursos de la migració el seu eix central, i després les màfies i qui precaritza i qui s'aprofita d'aquesta precaritat. Jo pensava, i t'heu comentat abans, que els CIEs estaven tancats per la pandèmia i he comprovat que no, que els CIEs estan funcionant. Ho dic perquè quan este govern era oposició era molt crític amb els CIEs, per això ho comento.